Mut!
내 소리에 돌을 가냐? 남매나 내가 세우신 내 로세요 내 마그란드 말 내 또래 파레레 날 따라 스탄빈네 내 민요에 이놈의 루비렌더스 니까 La copla vende bienes de la mun. Los que no. El vicepresident de la Diputació, Josep Ibar, vos dirigirà unes paraules. Bé, bona tarda. En primer lloc, s'acople. Senyor alcalde, moltes gràcies per l'invitació, en aquest cas als amics de la Sardana i evidentment que també a la Cobla d'Agramunt que estan de festa major i per tant sapigueu que demà me toca anar cap allà perquè tinc família allí, per tant en aquest cas amb molt de gust us acompanyo per la festa. Bé, a tota la gent que heu vingut de les comarques de Lleida, doncs agraïu-vos que participem en aquesta festa. Penso que és important per donar suport precisament a aquesta iniciativa, ja que la festa no deixa de ser un element, sobretot des del punt de vista nacional, importantíssim, és la nostra dansa. I per tant, totes les iniciatives que es puguen fer arreu i en qualsevol poble de les nostres comarques, us benvinguda. I per tant, nosaltres des de la Diputació, no cal dir-ho, anti i que pugueu passar-vos bé. En definitiva, una bona festa de la Sardana. Moltes gràcies i molt bona nit.
Thank you.
Començarem a fer l'entrega de detalls als membres, a les persones que han col·laborat de manera extraordinària a l'associació. En primer lloc, li volem que pugi a l'escenari la Remei Parramona. No s'ha quedat al final, no s'ha quedat. El Miquel Àngel Escobosa. I el Manuel Soldevila. Ells, tots quatre, són els nostres monitors. Són els que ens han aguantat, i nosaltres també hem aguantat amb ells per això, tot l'any ensenyant-nos moltes coses del món de la sardana. A part dels passos, ens han ensenyat moltes coses. I penso que encara tenen molt més per poder-nos ensenyar. És així o no? Eh que sí? Hi ha ganes? Sí. Va, lents, que sou els més lents de la nit, els pets. Molts anys no fer-lo. Adéu. No podrà voler més de tots ells. Que se'l mereixen, però de basque, heu realitzat. Moments puntuals, alguns, i durant tota la temporada, altres. Moltíssimes gràcies. Un fort aplaudiment per ells. Tregueu uns detalls, sisplau. Vinga, Míriam. A la Gemma Massana. Sandra. A qui l'entregues? Al Manolo. La Maria. A la Montse. I l'Helena a Miquel Àngel. Ja el podeu destapar. És petitet i gairebé no es veu, eh? Gairebé no es veu, una cosa molt petitet. A la Remei per Ramona, que finalment no s'ha pogut quedar, li queda pendent d'entregar-li una rotllana que nosaltres fem, també, de reconeixement a tots els membres que ens han deixat a la Junta, que han sortit de la Junta. I amb ella també li farem arribar aquesta rotllana. És una rotllana molt bonica, que ens la fa el soci Jaume Solanyo. Vull donar les gràcies a tota la gent que ha col·laborat. Tota la gent. L'Oleta González, que ens ha donat coses que ha fet ella manualment. El grup català, el Tefruco, l'associació de productors de figues d'aquí del Guaire, ens han donat un munt de coses. A la Caixa, Catalunya Caixa. Qui més ve d'això? Ortiguer Fruto? Ferrer. També ens ha facilitat tot el que és l'amanida del primer plat. Qui ens deixem més? Digues que sense excloure ningú, tots han col·laborat a portar-nos unes quantes que se'n digues que se'n sortegeixen. Bé, esperem una mica perquè m'han dit que la Remei està de fora, l'aniríem a buscar perquè ens faria il·lusió de l'Àngel aquí, vosaltres mateixos. Moltes gràcies als amics de la sardana pel pit tan xulo que mos heu fet. Jo vull dir dues coses només. Quan pensem en l'associació dels amics de la sardana, tu penses i ho podrem pensar que és com una planta. La planta que té unes flors, les nostres floretes són els merlinets i les merlinetes que són les nostres floretes. Després, la planta té unes fulles i té unes rames, que són els pares i les famílies, els pares i les mares que els donen suport, els acompanyen. La planta té un tronc, que podríem assimilar als membres de la Junta, dels amics de la sardana, però també una planta té arrels. Jo crec que les arrels d'aquesta associació són tots els dansaires,
que des del nostre humil raconet, pues cada dia venen a ballar sardanes, anen a escoltar, passejant i sentint una sardana de guaita, el pregó, coses d'aquestes, pues, ajuden a fer sardana, i a fer país, i a fer cultura. I llavors, el que jo m'agradaria dir és que el que hem de fer és agafar molt fort aquestes arrels i plantar-les molt fort i agafar-nos molt fort a la cultura, a la llengua, al país, perquè vindran tempestes, tronades i ventades que ens faran bellugar aquesta planta. Que potser ens faran perdre les floretes, ens faran caure les fulles, ens tallaran el tronc d'arrel, però les arrels quedaran i això és el que necessitem com a país, com a dansaires i com a tot. Crec que ho hem de fer pels que ho hem fet abans que nosaltres, per tots aquests dansaires que eren dansaires d'aquesta associació i ja no hi són, i ho hem de fer pels que vindran endavant. I res, que estimeu, i això és el que jo crec que els monitors, a la nostra humil contribució, és el que intentem fer, traslladar als nostres alumnes, als nostres pupils, doncs traslladar aquesta estima que tenim per a la dansa i res més. Moltes gràcies i bueno! I jo crec que podem compartir amb tots els monitors. Jo crec que rebem molt més del que donem. I això és que ho hem sentit dir moltes vegades. Que rebem més del que donem. I això ja és tot. I va bé. Bueno, allò no em coneixeu ningú. I jo l'únic que he de dir de més, el que diu la Gemma, és que l'any que ve, molt més bé de l'igual, vale? Sobretot, bueno, el grup que jo porto, els merlinets, a la gent nova que fa un any que també vaig agafar, i al fi i al cap tots estem agermanats dintre del món de la sardana, i jo l'únic que demano és això, esforç, esforç, esforç i més esforç. Moltes gràcies. Bé, bona nit a tothom. Bona nit i gràcies a tots per la vostra presència. L'he dit al senyor president, dic, quan no t'ho he de parlar, dic un paritori. Parlem un paritori. Ah, ara m'ha dit un minut. Bon dia. Que voleu que us digui un minut? Jo podria fer-vos una pinzellada de les sardanes del Guaire. Avui per jo i pel poble del Guaire crec que és un dia de festa major. Un dia que ens hem de sentir orgullosos de pertany a aquest poble i al món de les sardanes. Arriba el nostre primer aplec. El primer aplec de les sardanes del Guaire. No sé com ho senti a vosaltres, però jo m'omple perquè és una fita que no havíem pogut arribar a assolir mai. I avui ens ha arribat aquest dia. Aquest dia ha sigut batejat per aigua. Aquest dia. Això vol dir que hem sembrat, anirà a terra, brotarà i sortirà molta més força. I la collita serà molt més bona. Aquesta aigua ens ho beneirà. Jo em recordo de l'any 88, quan es va fer el primer aplec internacional de les sardanes a Amsterdam. El primer aplec, tothom tenia por que fos un fracàs. Va ser un èxit. Les proves és que avui encara es fa. Voldria parlar-vos de com hem arribat aquí. Com s'ha arribat el poble del Guaire a poder arribar a fer el primer aplec. Un aplec, que us torno a repetir, que ens enorgulleix. Jo crec que va ser cap allà als anys 40, quan les sardanes del Guaire va començar el senyor mossèn Ramon Ros, al Guaire, a ensenyar els primers passos a la gent. Aquí al Guaire ens ho venen, entre altres coses, a ensenyar i a ballar sardanes. I abans ni se'n parla ell. Jo vaig tenir l'experiència de poder ballar
els meus primers passos a les Arranyes a la missora parroquial del país, a dintre de l'església i a fora, que llavors no sabien runes. Allí vaig poder aprendre a ballar els meus primers passos de les Arranyes. Banys. Era com un merlinet d'aquestes, eh? Era. I creieu-se que quan miro un traç sembla que sigui ahir. M'he passat mitja minuta més, eh? Sembla que sigui ahir. I hem arribat aquí. En més de 60 i tants anys, ja que estic jubilat. I seus ja. I sembla que fos ahir. I estic molt content. Molt content d'haver arribat a aquesta vida. Us podria parlar molt de les sardanes, molt de la història, molt de tot, però no tinc temps. Ho deixarem per un altre dia. Sí que us vull parlar és de lo que diu la Gemma, dels merlinets, d'aquesta llavor, que s'ha sembrat, on tots els pares us heu portat el millor que teniu a casa vostra. Us ho heu portat aquí, a fomentar aquest ball, aquesta dansa, aquestes tradicions nostres. I creus-ho, que jo me'n sinto molt orgullós. Molt orgullós. No us vull cansar més. Vos dono les gràcies per aquesta acollida. I espero i desitjo que aquest ple dure i perdure fins al fi del temps. Gràcies a tots i bona nit. Perdó. Això no hauria estat possible, aquest ple, creus-ho. Que no hagués estat possible sense tot això. Sense tots ballos. Sense cada un de ballos. El sol fet de vindre aquí, a escoltar, a veure-vos, a fer-vos companyia, i a tots els que no són aquí, perquè em falten molts, eh? Hi ha molts del ball que no han pogut vindre per la raó que sigo, i els que mos han traspassat, però jo també me'n recordo. Després, tenim aquí una junta, aquests senyors han fet possible això, amb molt esforç, molt sacrifici, molt treball. Gràcies a tots, a totes, i un bon aplaudiment per a ells. Bona nit. Les, que ho he fet tot de casa, però és que em faré molta il·lusió donar-li el detallet a mi mateix. Per tant, com que sóc el president, ho faig. No és així? Sí, per tota la contribució que has fet als amics de la sardana, que no és poca, que és moltíssima, mentre tu has passat per la Junta. I sense passar per la Junta, quan no hi ets, també, ens ajudes sense demanar-te. Moltíssimes gràcies, Remei. Ara, sense moure'ns d'aquí, demanaríem la presència del vicepresident del Consell Comarcal, el senyor Jaume Revés, i del nostre alcalde, l'Antoni Perea. I amb els seus parlaments ja donaríem per conclosa aquesta base de parlaments. Bé, en primer lloc li donarem la paraula al senyor Jaume Revés. Sí, molt bona nit a tots i moltes gràcies per l'invitació, per part que heu tingut en deferència al Consell Comarcal. El senyor president no ha pogut estar aquí avui, però segurament que l'any que ve estarà aquí amb altres. I només donar-vos moltes gràcies per aquesta amable invitació i animar-vos a aquesta iniciativa, la podeu continuar durant molts anys. I si pot ser, encara més assistència i hi ha més caliu que enguany, que ja n'hi ha. Vull dir, moltes gràcies a tots i que d'aquí vemos que us ens donarà. Moltes gràcies, Jaume. Passem la paraula al nostre alcalde, Antoni Perea. Bona nit a tots els que sou aquí. Intentaré ser breu, sempre ho dic, però a vegades no ho aconsegueixo, però sí que ho faré perquè el Manolo, em sembla que no cal dir gran cosa més.
Jo no hi era el 1940 amb el Morsen Ross, perquè no soc de l'any 40, soc del 58, per tant no hi era. Però sí que recordo alguns dels que avui sou aquí, doncs quan assajàveu sardanes, jo era molt petit, molt petit. Potser més petit que els merlinets, però bueno, de merlinets n'hi ha de tots, però els més petits. Quan assajaven sardanes a l'estiu, el que és avui doncs, el pati, davant de la càmera agrària actual, doncs allà, els més petits, allà hi havia una barana, ens ho miràvem des de dalt, com els no sé qui, el Cisco Pagès, i algú altre, el Manolo, per descomptat, doncs assajaven sardanes els més joves, la joventut, els que tenien 13, 14, 15, i els que els més petits, doncs, no és que ens fessin fora, però que no ens atrevíem a baixar allà, doncs a ballar sardanes. Doncs jo encara estic aquí, encara no he baixat a treballar sardanes, però asseguro que algun dia ho faré. Doncs bé, només agrair a tots els membres de la Junta, a tothom els qui, a tots els qui heu format part anteriorment, ara, doncs el Manolo, tots els que heu estat durant aquests anys, al darrere dels Amics de la Sardana, em sembla que em vau fer 15. Quants anys vau fer, 15? Sí, doncs els 15 anys doncs, que heu estat al darrere, que avui és la culminació poder de tots aquests dies del soci, avui és una forma oficial de fer aquest primer aplec de la Sardana Vila del Guaire, i per tant, doncs això, animau-vos a que no sigui pas l'últim, ni molt menys, tot l'èxit del món, a tots els membres d'aquesta Junta, com dic ara, 14? Doncs 14, pensava que hi havia tots els 15 amb les coses. Doncs a tots els qui heu estat abans, i sou ara, i per descomptat hi sereu sempre, esperem que molts i molts, molts i molts anys. A tots la gent del poble doncs, que avui heu volgut compartir aquesta estona amb els Amics de la Sardana i evidentment a la cobla de la Juvenívola de Negramunt, els qui tocaran ara, que diu que és molt específic, molt, molt xulo, doncs us escoltarem perfectament. Els cuiners que estan per allà, doncs, la Isabel i els companys de la Isabel, la Isabel perquè fa molts anys que ens coneixen, a tots plegats, bona nit i a gaudir d'aquesta estona i de la que ens quede encara més. Gràcies a tots, a Josep Maria per descomptat, enhorabona. Gràcies, alcalde, gràcies. Bé, amb aquestes paraules donaríem per acabar els parlaments. Jo no vull deixar pas d'esmentar i tornar a repetir que a part de la gent del poble, que estem, com hem dit tots, que estem molt contents de la vostra assistència, de la gent que heu vingut de fora. No repetiré poble per poble perquè no me'n recordo. Si me'n recordés ho faria, però no me'n recordo. I per no deixar-me en cap, us vull donar les gràcies a tots vosaltres que heu vingut tots a fora. N'hi ha de molt lluny, que heu vingut de molt lluny. Estem molt, molt satisfets, molt contents. Jo també, abans he sentit que ens feien un reconeixement a la tasca de dur a terme aquest primer aplec. No ho haguéssim pogut fer, la Junta que estem ara, sense la Junta anterior. Manolo, al capdavant, però també hi havia una junta de persones molt actives que també donaven suport a aquell president com tinc jo. Tinc 11 membres que em donen molt suport. Un sol no ho pot fer. No ho pot fer. Són l'equip. I l'equip és el que tenen davant. I a l'any, fa 12 anys, 14 anys enrere, quan se va crear els Amics de la Sardana, hi havia un equip que va fer possible que hi hagués les arrels. Eren un equip de persones que treballaven, tots, sense excloure ningú. Gràcies a ells i gràcies a tots vosaltres. I visca el primer aplec Vila del Guaire. Hem anat a marxar. Sí, ara.
taules, que estem aquí a l'esquerra de la Cobla Contemporània, i us recordem que encara queden tires per vendre. Aviat iniciarem els sortejos. Els farem de 4 en 4, i anirem donant. Serà a tira sortint, per tant, peça número 4, capital del Cave. Capital del Cave. I la peça que ballarem, la sardana que ballarem per les colles improvisades serà la número 6, Les Noces de Guillem Tell. Per tant, us animem a tots a participar. No penseu ni en nivells... Thank you.
Thank you.
Thank you.
cossos, de cossos, de tot. Marca fort! Tiroll amunt! En sortiu al galop. Colla número 2. Els merlinets. Endavant, merlinets del Guaire. Colla número 3. Aires del Guaire. Recordeu de donar el tal a la plaça i buscar el coro que us correspon. Colla número 4, 27 d'abril, endavant! Colla número 5, Escola Sardanista de Torres de Segre. Endavant, Escola Sardanista de Torres de Segre. Prepareu la colla número 6. Colla número 6, Lleida Sardanista, endavant! Busqueu el vostre cor i aneu fent la rotllada, tanqueu rotllada. Colla número 7, Botet de Romaní. I aneu fent rotllane, tanqueu rotllane. Colla número 8, prepareu-vos, endavant. Les bones figues del Guaire. Colla número 9. Els melindros internacionals. Els melindros internacionals, endavant! Colla número 10, colla 9, endavant! Busqueu el vostre cono i tanqueu rotllana. Thank you.
Thank you.
tolerància. Un, dos, tres, sí. Thank you.